Bona tarda. Si us sembla, començarem ja en la presentació. El meu nom és Nando, ja em coneixeu. Jo us donaré la part més tècnica del curs i després Víctor, que està al costat meu, que serà el vostre tutor i el vostre professor, us donarà la part més pedagògica. Llavors, el primer que us explicaré és així de manera global el funcionament del curs, que, com ja vos he anat explicant, el curs funcionarà de la següent manera. Els dijous per la tarda, en el cas del C1, de 6 a 7, s'impartirà la classe a través de la plataforma Zoom. Aquesta classe serà gravada i la penjarem a la plataforma online que nosaltres tenim, que ara us ensenyaré a accedir a la plataforma online i com entrar. I a través de la plataforma online tindreu el curs gravat per a poder-lo visualitzar si no podeu assistir a la classe i a part també podreu visualitzar-lo per si us ha quedat algun dubte encara que haguéssiu assistit a classe. A part d'això, a la plataforma també tindreu teoria escrita i també tindreu exercicis de pràctica, a més dels que us anessin donant durant tot el curs. Us he de dir que el temari no és necessari que el compreu, que ho l'anem subministrant nosaltres. Setmanalment us anirem donant tot el temari que necessiteu per a treballar els temes que toquin en aquella setmana. Llavors, tot això us ho explicarà millor el Víctor. Ara us faig 5 cèntims de com accedir a la plataforma i com fer la compra del curs. Molta gent també m'ha dit que com compraran el curs i si hem de vindre aquí presencialment a fer el pagament no és necessari. Podeu fer-lo a través de la plataforma i així d'aquesta manera ja us dona accés automàticament a través de fent el pagament a través de la plataforma i ja us dona automàticament accés a la plataforma. També dir-vos que a part, encara que el curs el féssiu a través de Zoom i a través de la plataforma, nosaltres donem el mateix servei i el mateix assessorament tant per als cursos que fem presencials com per als cursos que fem online. No diferenciem, l'atenció és la mateixa. Mos teniu al telèfon del centre, mos teniu al WhatsApp, mos teniu al correu electrònic per qualsevol dubte, qualsevol consulta que tingueu. Passem a veure com fer la compra del curs i on trobareu el material, el divers material que tenim penjat. L'anirem actualitzant setmana a setmana. Llavors, us comparteixo pantalla per a que la veiéssiu. Aquí la tenim. Com veieu, l'adreça de la nostra plataforma és seiformació.com, per aquells que no ho sapiguéssiu. Em sembla que pràcticament tots ja ho sabeu. Si entreu aquí, el primer que us haureu de fer si no esteu registrats és registrar-vos a la part de dalt. Llavors, quan us demana el registre, us demanarà un DNI, el correu electrònic 2 vegades, el correu electrònic una vegada i la contrasenya 2 vegades. Haureu de marcar el de no soy un robot i registrar. En aquest cas anem a fer un registre 40D, per exemple. Ficarem un mail, nandet@saiformació.com i ficarem una contrasenya. 3322. Marquem la no soy un robot, a veure si em surt alguna cosa ara. Si me demana ponts, doncs hi marcarem tots els ponts que veiéssim. Crec que són estos 3. I ja ens podem registrar. Això ja estem registrats. Si us hi fixeu a la part de dalt ja fica perfil, ja no fica registrat. Això vol dir que ja estem registrats. L'únic que farà falta és introduir les nostres dades personals, que això ho farem a l'hora de comprar el curs. A l'hora de comprar el curs, on aniríem a buscar el curs. Si no vos apareix, podeu anar a tots els cursos, però en aquest cas ja el teniu aquí. Vos surt preparació del curs català, us surt el preu i el que faig és afegir-lo a la cistella. Una vegada afegit a la cistella, me'n vaig a Giftcard i ja em surt aquí el detall de la compra del curs. En el cas que haguéssiu fet l'àctic mitjà o l'avançat en nosaltres o forméssiu part del cos dels Mossos d'Esquadra,
sabeu que tenim un descompte en el curs, val? És un descompte de 40 euros. En aquest cas, el que heu de fer és aplicar el còdic de cupó que us dic seguidament. És CAT, C-A-T, 2020. Aplicant este còdic de cupó us fa el descompte dels 40 euros, en el qual us queda preu de 250 euros. Ja podem anar a caixa i en el moment que anem a caixa ja ens demana totes les dades personals. Aquí tenim totes les dades personals, les hem d'omplir, marquem lo de llegit i un cop. Anem a ficar-ho per que ho veiéssim. Un cop fet això ja passareu a l'apartat de el pagament que es fa en targeta de crèdit. La següent pantalla seria la targeta de crèdit. No la fico perquè no fico totes les dades, llavors no ho veurem. En aquest cas, bueno, mira, us ho faig i així acabem en seguida. Per si n'hi ha algun dubte. 609 666 157. Correu electrònic que us surt, vale? Ja surt tot el detall, marco he llegit. En aquest cas no em surt, no sé, un robot. Podria ser que m'ho sortís i m'ho demanés altra vegada, vale? En aquest cas no ho demana. Realizo comanda i el que us dia. I en surt les dades de targeta de crèdit per fer el pagament. Vale? Fem el pagament i en el moment en què hem fet el pagament ja ens donaria accés al curs. En aquest cas no el tinc accés al curs perquè no he fet el pagament. Vale? Però sí que me puc anar-me'n des del curs de català, vale? Per a veure el pla d'estudis. Si entreu al curs de català del C1, veureu que el resum us fica el vídeo de la sessió esta que estem fent ara. Aquí tindreu el vídeo de la sessió esta que estem gravant ara, que és la presentació del curs. Ara tenim un vídeo demostratiu per tindre alguna cosa. Llavors, no fa falta estar registrat per a poder veure el vídeo este. El que sí que necessitem estar registrats és per a veure el que són les lliçons, que això ho tenim a pla d'estudis. Si estem registrats i hem pagat el curs, aquí ja tindrem accés a tot el curs, a tot el contingut del curs. En la qual cosa, si vos hi fixeu, està separat per temes, el tema de comunicació, el tema d'estudi de la llengua, marc socioeconòmic i els annexos. Aquí este temari l'anirem afegint, no està tot, anirem afegint temari també aquí. Però no patiu perquè este temari no necessiteu tindre'l. Este l'hem afegit nosaltres per si pel que sigui voleu estudiar i resulta que no porteu el temari damunt que voleu deixat, doncs que sapiguéssiu que accedint aquí podreu veure. Llavors, continuem. Aquí tindreu els vídeos també dins de cada tema, del tema corresponent, tindreu els vídeos corresponents a la setmana del curs. O sigui, el curs que nosaltres farem el dijous, de 6 a 7, se gravarà i es penjarà aquí a la plataforma. Si n'hi hagués un altre curs addicional, una altra sessió addicional, perquè n'hi hagués molts de dubtes durant la setmana i si hagués una sessió extraordinària, doncs també es gravaria i també es penjaria a la plataforma. A la plataforma us anirem penjant totes les sessions, per si, el que hem dit abans, per si no podeu assistir a la classe o per si voleu revisar o tornar a fer memòria del que heu donat a classe. Ho tindreu aquí, ho tindreu sempre disponible. Bueno, me sembla que per part meua no n'hi ha massa cosa més. Els que us heu afegit a la reunió més tard tindreu el vídeo penjat, no patiu. Si teniu algun dubte, només he fet la presentació de l'aspecte tècnic de la plataforma. Ara Víctor us farà l'explicació de com funcionarà el curs, de quina manera i com l'estructurarem. Alguna pregunta sobre l'aspecte tècnic que he explicat? Si hi ha hagut alguna pregunta, que m'ho fique per xat i així o vos obriu el micro i m'ho feu a través del micro, com vulgueu. No? Doncs us dono entrada
Víctor, presento a Víctor Grau, que serà el vostre professor, vale? Per a que doncs us expliqui l'aspecte més pedagògic del curs. D'acord? Vinga, fins ara. Aquí projectar, no? Aquí tens la cliques aquí i dones presentació des del principi. Vale. I ara aquí te vas a compartir, per si vols, compartir i sí, ja són dos. Vale. Bé, bona tarda. El meu nom és Víctor, com ha comentat el company Nando, i bé, intentarem explicar-vos una mica la línia didàctica que seguirem i una mica els motius per als quals hem decidit organitzar-ho així. Bé, nota explicativa, que tingueu en compte que hi ha 4 parts diferenciades a l'hora de fer la prova d'avaluació. Una part d'expressió escrita, que acabarà valent un 40% de la nota total. Teniu un temps de prova destinat de 2 hores i 45 minuts i la idea d'aquest apartat és que intenteu d'alguna manera demostrar que teniu un domini sobre la pròpia escriptura de textos. Aquí us demanaran dos exercicis ja molt pautats i molt marcats que anirem treballant al llarg del curs. En relació a la comprensió lectora, també hi ha una part percentual de la prova, que bàsicament el que haureu de fer és comprendre o demostrar que teniu un nivell de comprensió de textos alt. També una part de gramàtica i vocabulari. Aquí inclourien des de la morfosintaxi fins al lèxic i la fraseologia. Són exercicis també molt marcats i molt pautats que d'alguna manera anirem veient i treballant en la mateixa línia de la prova. I també un examen d'expressió oral, que en aquest cas també té una part important de la nota, amb un 25%, i que hi ha tres tasques diferenciades, com podeu veure, des de fer una exposició a partir de 2 fotografies fins a resoldre una tasca molt concreta i llegir, demostrar que teniu comprensió lectora en forma de veu. Això simplement és perquè tingueu en compte una mica què és el que es demana i també que aneu pensant una mica com us veieu a hores d'ara en relació a aquests 4 grans blocs. Com ens organitzarem? El curs és virtual i, com ha dit Nando, doncs utilitzarem la plataforma de SAI a la qual us inscriuríeu i la plataforma Zoom, que és la que estem utilitzant ara per fer aquesta presentació. La idea és fer una sessió setmanal grupal, on estaríem tots els alumnes que tinguin disponibilitat, d'uns 40-60 minuts, més 60 que 40, i en el vostre cas ens trobaríem els dijous de 6 a 7 de la tarda. Malgrat això, la classe quedarà enregistrada i la podreu consultar. Els que pugueu assistir a l'aula virtual, fins i tot aquells que no hagueu pogut assistir o fins i tot aquells que hagueu assistit, tingueu dubtes o vulgueu recuperar o a l'hora d'estudiar doncs, us és més fàcil de treballar. En cas de ser necessari, també podem establir una sessió individual mensual per alumnes d'uns 15 minuts i estaria destinada bàsicament a preparar la prova oral. Això en cas que sigui necessari. Com veieu, els requisits sobre la prova oral estan molt marcats. El que és la lectura doncs la podeu treballar individualment a casa, no necessiteu d'un mentor que us ajudi amb això. I en el cas que vulgueu treballar sobre aspectes de fotografia o sobre el comentari de fotografies o qualsevol altra activitat així més d'oratòria o conversa, doncs podem buscar un espai durant la setmana i poder anar-ho treballant. També farem important un seguiment de tasques. La idea és que jo, durant la sessió setmanal, també us diré quines són les tasques que jo a parer meu considero que heu de resoldre i us indicarem quines són les pàgines del manual que us facilitarem que heu de resoldre i vosaltres durant la setmana haureu de resoldre aquestes tasques que se us encomanaran. Val a dir que si no practiqueu, si no feu les tasques, difícilment podrem anar avançant i podrem anar millorant. Per tant, sí que us encomano i us encoratjo a que seguiu les instruccions que us anem comentant. La sessió següent el que faríem és destinar uns 15 minuts previs de sessió
per resoldre aquelles activitats i també per comentar si hi ha hagut dubtes. Val? En relació a aquest últim aspecte dels dubtes, el que faríem és que si durant l'execució de les tasques a casa detecteu doncs, que no ha quedat clar un aspecte o no acaba d'entendre's una circumstància de l'activitat o de la pròpia matèria, doncs m'escriviu per privat al WhatsApp, jo processaria el vostre dubte, consideraria si és un dubte individual o col·lectiu i llavors el portaria a l'aula i el comentaríem. Si convé, doncs ampliaria informació, ampliaria temari o ampliaria amb activitats addicionals que considerés oportú. Val? També una altra tasca afegida, que serà en format mensual. Val? Veurem a veure quanta gent s'inscriu al curs i a partir d'aquí doncs, ens organitzaríem d'una manera o d'una altra. La meva idea és que mensualment m'entregueu una redacció amb unes pautes molt concretes, amb unes activitats complementàries a la redacció. Podreu pensar que una redacció al mes no és suficient, no? Ja veureu quan veureu la tasca perquè és una redacció mensual, no? Perquè serà una redacció que portarà un resum, que portarà un text argumentatiu, un text divulgatiu, que haureu de respondre una sèrie de preguntes de comprensió, etc. És a dir, no es tracta de fer una redacció qualsevol a l'ordinador, sinó que tindrà unes pautes marcades i per això us donem temps. No? La idea és que arribeu a fer redaccions amb soltura, amb domini i pugueu d'alguna manera doncs, el dia de la prova resoldre amb total normalitat una redacció. Val? I també posem a disposició tutories individualitzades. No? Entenem que amb el fòrum de dubtes a través de WhatsApp n'hi hauria suficient, però si s'escau o considereu oportú doncs, fer una sessió Zoom per resoldre una tasca molt concreta o que teniu molts dubtes i després d'haver insistit i persistit doncs no acabem d'entendre-ho, cap problema, doncs busquem un espai dintre del calendari del professor i de l'alumne i intentem doncs, resoldre allò que pertoca. Val? En relació als llibres, com comentava Nando, treballarem en el marc de la dinàmica d'aula, els llibres de Castellnou. Val? Nosaltres us anirem facilitant amb píndoles els temaris aquells que considerem que són oportuns o més idonis per a la prova d'avaluació. Allí tindreu el contingut específic que portarem a l'aula i alhora també tindreu les activitats que hauríeu de resoldre a casa durant la setmana. Val? Així mateix també us facilitarem les solucions perquè les pugueu treballar. Val? Però la idea seria que elaboreu les tasques, les completeu i després, 24 hores abans de la sessió programada, doncs us facilitaríem el 24-48, depenent del que considerem, us facilitaríem el solucionari, perquè vosaltres us ho pugueu autocorregir i pugueu detectar quins són aquells elements on heu errat i detecteu per què us heu equivocat. No? I si haguessin dubtes, perquè no s'entén ben bé què ha acabat de passar, doncs seria quan ho comunicaríeu en forma de dubte i ho portaríem a l'aula. Val? Val a dir que si teniu dubtes ens reservem la idea de poder completar amb més recursos i més material. Val? Això no tingueu cap dubte. És més, si algú té més necessitat i demana més exercicis, doncs li farem arribar. Val? El que dic aquí també, no només per a dubtes, sinó per a completar amb altres activitats. Val? Aquí, bàsicament, el que trobareu, ho hem posat aquí la presentació, especialment per a aquella gent que no visualitzarà en directe aquesta sessió. Val? És ampliació del que acabem de dir sobre la sessió grupal, sobre la sessió individual i les tasques setmanals. Ho hem deixat per escrit, així com l'atenció individualitzada. Val? I Nando, crec que ara ja no... Sí. Compartir. Vols tancar tu? Sí. Va, a veure si teniu un dubte. Bueno, doncs, més o menys me sembla que en això està tot una mica més ben explicat i més ben aclarit i volíem explicar-vos una miqueta de primera mà el funcionament del curs abans de que decidigueu si us voleu inscriure o no us voleu inscriure. El que no volíem era que us inscriguéssiu a cegues sense saber la dinàmica, la pedagogia i el funcionament de tot plegat. Ara, si teniu dubtes, doncs estem a la vostra disposició per a respondre aquells dubtes que tinguéssiu o aquelles preguntes o consultes que volguéssiu fer, doncs podeu fer-les ara, és el moment. Val?
També us he de dir que també estem al WhatsApp per qualsevol dubte, qualsevol consulta. Tenim el WhatsApp en general, tenim el nostre individual i qualsevol cosa que tingués a molar podeu preguntar sense cap problema.